una de les coses que han anat repetint com lloros és aquesta de que som minoria. Sí. Perquè només tenim majoria perquè, clar, els vots a Olot compten més que els vots a Hospitalet. Això és totalment fals. És a dir, tenim una majoria amb escons més gran, com passa arreu, com passa al Congrés dels Diputats, que el Partit Popular doncs, té només el 30% dels vots, em sembla recordar, i en canvi doncs, no té la majoria absoluta però ja està molt a prop, i altres vegades ha tingut majoria absoluta sense tenir majoria en vots, que era sempre, perquè el pes de les províncies petites de Castella i Lleó enriuten del pes de Girona i el pes de Lleida. Allò sí que és una sobrerepresentació territorial, el pes que tenen aquestes províncies petites tan despoblades que hi ha a Castella i Lleó, no? Això què passaria? Això un referèndum, doncs aquests de Catalunya Sí que es Pot estarien obligats, bueno, estaran obligats el diumenge, no?, de votar sí o de votar no. Per tant, en un referèndum, per força, com que el que compta és quants vots treu el sí, quants vots treu el no, superes el 50%. Aquesta imatge gràfica, no?, de tenir més del 50%, la sabrem només quan es voti sí o no. En canvi, en unes eleccions la podríem haver tingut si tots s'haguessin volgut posicionar, però com que n'hi ha uns que no es van voler posicionar, doncs bueno, estem en aquesta situació i vam decidir que el millor seria fer el referèndum.